el sentiment de la possibilitat de la independència haurà canviat totalment. Vull dir, allò de és que és impossible, ja hi haurà l'exemple de que no és impossible, encara que sigui en una part de la nació. Aleshores, això pot despertar interessos, oportunitats a molta part de població de Catalunya del Nord. Fem una mica d'història. Catalunya del Nord, d'alguna manera, sempre li ha sobrat a França. Catalunya del Nord avui en dia, inclús els correus ràpids del tipus DHL o Courier, etc., a tot França són 24 hores. De París o d'un lloc de França a Perpinyà són 48 hores. Perquè diuen 24, però diuen sí, el té vostè a Narbona, si vol vingui-la a buscar. Els trens d'un cert confort, ja no parlo només del TGV, els trens d'un cert confort a l'època, inclús quan hi havia els Wagonlit, Cook, etc., doncs s'havia d'anar a buscar a Narbona, perquè el bon circuit ferroviari per l'estat francès, i que em perdonin els occitans, el bon circuit ferroviari era Bordeus, Tolosa, Narbona. Venir a fer aquest crochet en francès de passar per Perpinyà era una molèstia. El rei de França, com sabeu, Lluís XIV, va intentar tornar-li al rei d'Espanya el Rosselló a canvi de Flandes, que de totes formes Espanya havia de perdre i no va voler el canvi. Doncs Catalunya del Nord és un penjoll, és un serrell naturalment maltractat per França, ja no només per voluntat política. Aleshores, això ho saben els francesos de sentiment francès que viuen a Catalunya del Nord. I segons com funcioni el nou estat català, sigui quina siga la seva dimensió, i en particular si Catalunya del Nord no hi és, cosa que és una de les probabilitats que no hi sigui, doncs potser tindrà interès d'anar-se'n, del punt de vista administratiu, cap a Catalunya del Sud, nou estat, però anar-hi emportant-se'n la seva part de territori, és a dir, annexionant-se. Senyor Bertran, penseu que hi haurà més independentisme aquí al nord, amb la independència al sud? Evidentment, estem amb allò de que, i sobretot si el nou estat, Polit, i sobretot si el nou estat dona benestar als seus ciutadans. Vull dir, en un primer temps, la majoria social de la qual es parla i que està ben fet que hi hagin moviments que promouen la majoria social per la independència, perquè també serà necessària en l'estratègia que proposem nosaltres, però la majoria social està assegurada l'endemà de la independència, per favor, sisplau. És com la resistència francesa. L'endemà de la victòria tothom havia sigut resistent i tothom estava per l'alliberació. I De Gaulle va haver de dissimular que no tothom hi era i va haver de fer prefectes de París, gent que havia col·laborat. Deixo els exemples francesos. Doncs amb la independència al sud canviarà radicalment el sentiment de catalanitat aquí al nord. Forçosament, això em sembla una evidència. Atenció, l'orgull de ser català crec que fa anys que està creixent aquí. Vull dir, entres en una botiga, entres en un banc i si no goses parlar francès i parles català amb el meu accent, que una mica voluntàriament i conservat de l'accent del sud com a forma de signatura. Moltes vegades, si no saben si sóc d'aquí o no, sempre n'hi ha algú que diu no, ja l'atendré jo aquest senyor, i presumeix d'atendre'm en català. Els partits dominants per ara són els d'obediència francesa. És que aquests es catalanitzaran amb la independència al sud? Crec que s'hauran de crear partits nous, és a dir, ja hi ha partits catalans al sud i aquí. Difícilment, vull dir, o surten els catalanistes o surten dels partits d'obediència francesa, que tenen la seva legitimitat i tenen la seva raó de ser, però que per motius que ara no ve el cas, com tots els partits, doncs van perdent credibilitat i van perdent gas, fins i tot dintre de l'opinió francesa, fins i tot dintre, i es veuen els resultats, dintre de l'electorat de sentiment francès. Aleshores, des d'ara, es comencen a prefigurar els partits que en el seu moment seran els constituents de la democràcia catalana. En definitiva, per acabar aquest tema, senyor Bertrana, penseu que a Catalunya Nord ens hem de preparar per aquesta independència al sud?
ens estem i us esteu preparant. Vull dir, la primera preparació és la mentalitat, és la mental, i consisteix en el que hi ha... Aquesta missió és una prova. Sí. Vull dir, fa anys no m'haguéssiu cridat per preguntar-me què canviarà a Catalunya del Nord quan hi hagi un estat independent, jo m'expresso així, un estat independent català, i ara doncs, és perfectament raonable de plantejar aquesta pregunta, i el tema independència de Catalunya sí, independència de Catalunya no, o estat per la nació catalana sí, estat per la nació catalana no, està a tertúlies a tot arreu, a la televisió i a les tavernes i als bars i a les discoteques, quan hi ha temps.